Yo nací aquí en la calle Valencia con Marina, me casé aquí, sigo viviendo aquí y como quiero tanto este barrio, quiero morirme en este barrio. Quan el turisme no era tan massiu, home, era un barri igual no tan conegut, però era molt més transitable, molt més tranquil, es podia passejar, es podia anar a fer la compra amb una certa tranquil·litat. Verdaderamente yo creo que todos los vecinos que vivimos en este barrio, aunque estemos un poco quejosos, aunque verdaderamente nos molesten, aunque verdaderamente estorben, estamos agradecidos de que vengan, puesto que estamos enseñando una cosa que la consideramos que es nuestra. No la consideramos, es que es nuestra. El model de turisme massiu que s'ha implantat aquí, bueno, que bàsicament l'han implantat els turoperadors amb el beneplàcit de l'Ajuntament. Era un model que portava els turistes cap aquí i els que els posava al davant de la porta de la seva família i tant per un costat com per l'altre. Això que comportava que, a més dels problemes de mobilitat de les persones per l'ocupació de l'espai públic dels turistes i sobretot al voltant del temple, el trànsit per en Marina i en Sardenya era horrorós. Hace 10 años que vivo en el barrio, en el cruce de Valencia con Marina. Antes era bastante infernal el tema de los autobuses, porque como todos subían a la Sagrada Familia, se producían unos atascos bastante considerables y las pitadas eran monumentales. És a dir, que els autocars ocupaven tot i a més molt perillós. De fet, en l'estiu del 2011 es va produir un accident bastant greu. Que amb aquesta massificació no és d'estranyar que al final arribin a passar coses d'aquestes, no? A partir de ahí fue cuando el Ayuntamiento se tomó en serio el hecho de replantearse la zona y a ver qué hacer después de mucho tiempo los vecinos exigiendo que los autobuses no subieran, no? Quan va entrar el nou equip de govern, van prendre una decisió que ja fa temps que s'hauria d'haver pres, que va ser el traslladar els autocars, que no els busos turístics, que és una altra història, de Sardenya i Marina, a la zona de Diagonal, plaça Hispanitat. Y bueno, el resultado hoy fue este. Si fem un balanç de pros i contres, jo crec que això ha suposat una millora. Però no hem d'amagar que també s'han complicat dues coses. Per una banda, els veïns es van queixar molt perquè els hi van tret les places de pàrquing de residents i per una altra banda, clar, l'accés dels turistes des de la Diagonal a Sardenya y a Marina se ha convertido en riadas, algo salvaje, o sea, continuamente, a todas horas, gritos, se te paran delante de la fachada, con el megáfono a explicarles todo, porque no tienen en cuenta absolutamente nada, y es eso, es riadas por un lado, riadas por otro, para arriba y para abajo. O sea, sin parar. Algunas veces yo los observo y me quedo parado porque es que no tienen espacio, no tienen lugar, no tienen tiempo, no puede ser. A més, si està fargit de terrasses, l'espai que queda pels vianants, pels ciutadans, es impresentable, ¿no? Lo que hacemos es que antes estaban delante del templo, ahora si los tenemos a 300 metros, nosotros tenemos que también que subir esas consecuencias de riada, subir y bajar, ¿y qué?
temple genera que vingui gent i això genera una riquesa, d'acord, però tota la problemàtica que genera, ell no se'n fa càrrec, s'ha de fer l'Ajuntament, que ho fa escassament. Exemple, l'any passat es van fer unes obres d'adequació de les voreres que van comportar l'ampliació de les voreres del costat del temple, però no pas l'ampliació de les que van fins als autocars. Ahir què van fer? Van ampliar els xamfrans, però clar, això no és suficient. Quan es van a fer les remodelacions aquestes, el temple no va posar ni un duro. I ara, si te n'adones, el més beneficiat de totes aquestes obres de remodelació ha estat el propi temple. Clar, i han fet les voreres més grans, en teoria perquè els veïns poguessin anar més ràpids, però clar, ara són més grans i el turisme les ocupa igualment. Naturalmente, si tú vas a París y ves la Torre Eiffel, el autocar no te deja debajo de la torre, sino te deja a una distancia en la cual están bien programados, bien preparados y bien distribuidos para que los autocares dejen a los turistas y vayan a ver la Torre Eiffel. Pero Barcelona no tiene esto, no puede hacerlo, no tiene espacio físico. No tiene espacio físico. És un barri, la Sagrada Família és relativament petit, al voltant del temple, posa-li com a molt 20.000 persones. Clar, sobre un espai que viuen 20.000 persones, arriben a l'any no els 3,3 milions de turistes que entren al temple, sinó tots els 5 milions i mig a més, o 6, que venen a veure la Sagrada Família per fora. És a dir, que estem parlant d'un volum de 8 milions i mig o 9 milions de persones que passen per aquí cada any. Això dona un promig diari de prop de 20-25.000 persones. Clar, a l'estiu, això t'ho pots imaginar, no? Hay mucha gente que dice que la Sagrada Familia es bueno para el barrio. Yo en 10 años he visto desaparecer, puedo decir, el 80% de los negocios que había. Solamente hablo de mi manzana, por decirlo de alguna manera. Y todo lo que hay son tiendas de souvenirs, de sombreros mexicanos, que es un clásico, de camisetas del Barça y poco más. Lo que s'està fent és substituir el comerç tradicional per botigues de souvenirs y per bars de comida rápida. La gente pasante que viene por aquí, solamente un tanto por ciento muy pequeño es el que se queda en este barrio. Los mismos guías ya tienen sus sitios donde tienen que llevarlos, cómo tienen que llevarlo, de la forma que los tienen que llevar. Entonces lo único que se dedican esos grupos es solamente visitar el templo e irse para abajo, y no hay nada más. Nosaltres no hem estat mai en contra del turisme. Al contrari, pensem que el turisme és una activitat saludable, és amable, i així ha de ser. El que passa que, clar, aquí tot el que es fomenta és ràpid, i, clar, ens passarà a futur com una mica ha passat amb la bombolla immobiliària, que s'està fent tot ràpid, i clar, i el dia que no arribin tants turistes, pues que tot això petarà. Hay que contarles una cosa, bien que este barrio al paso de los años se está haciendo viejo, o sea, viejo de que todos sus habitantes, por culpa, ahora te digo una cosa, por culpa del templo, los precios de los pisos han subido, la gente se empieza a irse de aquí un poco también, y solamente quedamos, ¿qué? Pues quedamos los 40 personas mayores y algún hijo que se ha quedado en casa del padre, pero no hay nada más. Se ha perdido ese caliu, ese calor, digamos, de vecino, o sea. ¿Por qué tengo que renunciar yo a un barrio que me gusta? Porque ellos piensen solamente en los que vienen a visitarlo durante una hora. Claro, ¿eso es justo? Посвященная самому Антонио Гауди, и Субиракс сделал ее с одной из последних прижизненных фотографий маэстро.